Moltes gràcies per la invitació. Per mi estar aquí amb els tècnics no només és una declaració d'intencions, sinó també és una declaració d'amor, ja sabeu per què. Parlaré una mica de què és autoinflamació, què és autoimmunitat, coses que vosaltres ja sabeu, i després presentarem algunes de les coses que fem nosaltres al laboratori, una mica per il·lustrar que aquesta separació potser sembla evident, però que no ho és tant, d'acord? El terme autoinflamació es va utilitzar per primera vegada el 1999 per descriure un grup de malalties caracteritzades per episodis recurrents d'inflamació sistèmica, moltes vegades acompanyades de febre, que no estaven provocats per cap causa, o sigui, no hi havia infeccions darrere d'ella ni cap altra malaltia. Des de llavors, l'espectre de malalties autoinflamatòries s'ha ampliat per incloure una varietat de malalties que en consideren rares i que estan causades per activació anormal del sistema immunitari innat. La majoria són monogèniques, tot i que hi ha algunes de les més freqüents, com el FAPA, que no és tan evident que sigui una malaltia monogènica. Actualment estan dintre de les immunodeficiències primàries com a total d'efectes genètics que tenen alguna repercussió al sistema immunitari. Al contrari, en les malalties autoimmunes normalment es produeixen quan el sistema de defensa de l'organisme no distingeix entre molècules i cèl·lules pròpies o estranyes, la qual cosa el que provoca és que el sistema immune, sobretot el sistema immune adaptatiu, ataqui per error a les cèl·lules normals. Existeixen més de 80 malalties autoimmunes que afecten a una gran quantitat de parts del cos, des de parts molt concretes a malalties autoimmunes sistèmiques. L'autoimmunitat, en general, es considera que és un sistema de respostes immunitàries d'un organisme contra les seves pròpies cèl·lules sanes, teixits i altres components corporals normals. I qualsevol malaltia resultant d'aquesta mena de resposta immunitària incorrecta, inadequada, es denomina malaltia autoimmunitària. L'immunitat, normalment, implica la presència d'anticossos, que en diem autoanticossos, o cèl·lules T que reaccionen a les proteïnes pròpies de l'organisme i estan presents a tots els individus. Tot i que no tinguem malalties autoimmunitàries, sí que es poden detectar aquests anticossos o aquestes cèl·lules autoreactives en qualsevol persona. Només és un tema de sensibilitat. Si aquesta reacció provoca malalties autoimmunes, quan l'autoreactivitat, que és un component normal de qualsevol persona, fins i tot sana, si provoca una lesió als teixits, doncs ja parlem de malaltia autoimmunitària. Aquestes serien una mica les diferències entre autoinflamació, que el teniu a l'esquerra, i autoimmunitat, que el teniu a la dreta. O sigui, és un sistema en el qual el que trobem tant en un cas com els altres és una disregulació immunitària, que sobretot la autoinflamació té a veure amb el sistema immunitari innat, mentre que l'autoimmunitat, el que és prevalent en aquesta resposta inadequada és el sistema immunitari adaptatiu, que és el que porten les cèl·lules T i les cèl·lules B, mentre que l'autoinflamació, els tipus cèl·lules predominants serien les cèl·lules del sistema immune innat, monòcits, macròfags, cèl·lules dendrítiques i neutròfils. Es poden fer servir aquestes citocines, que són les que medien aquestes reaccions, mitjançant anticossos. En el cas de les primeres, l'autoinflamació, podem fer servir com dianes d'anticossos monoclonals que es fan servir per terapèutica, anticossos envers el TNF, els interferons de tipus 1, la interleuquina 1, etc. En el cas de l'autoimmunitat, la cosa és una mica més complexa i les interleuquines que hi ha implicades són molt més i no és tan evident que el fet que fem servir anticossos monoclonals envers aquestes citocines sigui tan pràctic i tingui un resultat tan bo. Quan parlem de la patogènesi de l'òrgan danyat, el dany està mitjançat en l'autoinflamació per neutròfils i macròfags, mentre que en el cas de les malalties autoimmunes el dany està mitjançat per anticossos directament o formant immunocomplexes, com seria amb el lupus i d'altres malalties, o mediades per cèl·lules T específiques d'aquests autoantígens. En algunes malalties autoimmunes és prevalent o és predominant el paper dels anticossos, ja després veurem algunes, mentre que en altres és prevalent
el paper de les cèl·lules T, tot i que sempre hi ha un cantó de participació de l'altre tipus cel·lular. Una cosa que és molt evident, i això ja ho sabeu quan treballeu amb mostres, perquè la majoria de les mostres de gent que treballa en autoimmunitat venen de dones, són les diferències que hi ha entre sexes en les respostes immunitàries. Aquestes poden tenir a veure amb... Això té un puntero o no? Tenim puntero? Bé, si no és igual. Com veieu, doncs tenim els cromosomes sexuals, que les dones en teniu dos, X, nosaltres en tenim un X i un petitó, que no se sap ben bé per què serveix, va ser l'última part del genoma humà, perquè suposo que ningú el considerava molt important, pel motiu que sigui, estudiar-ho, i s'ha obtingut fa uns mesos. De manera que hi ha alguns gens que tenen a veure amb la resposta immunitària que estan específicament situats al cromosoma X, la qual cosa vol dir que vosaltres en teniu dues còpies, mentre que nosaltres només en tenim una. Com podria ser la cadena gamma del receptor de la interleuquina 2, el TLR7, que actualment es va publicar l'any passat per part d'una investigadora espanyola, la Carola García de Vinuesa, amb lupus, el CD40 lligand o el FOXP3. D'acord? Això comporta una sèrie de diferències respecte de la resposta immune, tant amb les cèl·lules del sistema immune innat, la producció de TNF per part dels neutròfils, la producció d'interferons per part de les cèl·lules dendrítiques, però també hi ha un paper dels òrgans sexuals i de les hormones. Tot això té a veure amb com es genera el repertori de les cèl·lules T i de les cèl·lules B, quina és la riquesa del repertori de les cèl·lules T, que és més gran en el cas de les dones que no pas en el cas dels homes. Això comporta que vosaltres teniu, vosaltres, perquè sou majoria, aquí a la sala, més capacitat de respondre a les infeccions virals i d'altres tipus, però això comporta que tingueu més malalties autoimmunes. O sigui, teniu un millor sistema immunitari, això comporta que teniu més resistència a les infeccions, però aquesta resistència a les infeccions també conlleva el fet que teniu més respostes inadequades. I això es veu clarament que l'autoimmunitat és molt més prevalent en dones. Algunes malalties, com el Sjögren o el lupus, doncs el ràtio és 1:10, fins i tot 1:20. D'acord? I ara, centrant-nos una mica, i això no vull ser exhaustiu, com seria la cronologia dels descobriments de gens en malalties autoinflamatòries monogèniques. Ja he dit que hi ha algunes que no són monogèniques, però la majoria són monogèniques. La primera que es va descobrir el gen va ser la fiebre mediterrània familiar, que clàssicament va ser la primera malaltia autoinflamatòria, però ara en tenim moltes d'elles. Això és només un quadre relativament antic, ja veureu que acaba abans del nostre any, d'acord? I només us fixeu en aquesta que es diu Apply, per mutacions a aquesta molècula que es diu PLC gamma 1 i que es va descobrir aquesta malaltia l'any 2012. Això continua. Aquí s'atura l'any 2018 aquesta taula, però no s'ha aturat per res el descobriment de les noves malalties autoinflamatòries. De fet, si us fixeu en aquesta taula, que hi ha una mica totes les immunodeficiències primàries descrites al 2022, que ara hi ha algunes més, aquí era una mica per sota de 500, ara n'hi ha més de 500, però veieu que a la taula 7, que és la de les autoinflamatòries, que era de les petites, actualment és de les 4 més grans i ha estat la que ha tingut un creixement més important. Si us fixeu, és la que té més edicions, 14, des del 2019 al 2022. Hi ha algunes que s'han descobert fa un parell d'anys, com aquesta que està super de moda, el VEXAS. VEXAS una mica són les sigles d'aquesta malaltia, perquè té vacuoles, està lligada al enzim EU, al cromosoma X, i d'ahir ve la X. Sempre que veieu un nom d'una malaltia, l'X, això els dic als meus estudiants, doncs penseu que això té a veure amb el cromosoma X. Això, de cara al MIR, als estudiants els hi va molt bé. És autoinflamatòria, per això té la A, i és somàtica, i per això té la S. Això vol dir que és una malaltia que és genètica, però que no és hereditària.
perquè apareix al llarg de la vida. Per tant, una malaltia de l'edat adulta, normalment en gent gran, causada per mutacions somàtiques en aquest gen que es diu UVA, en cèl·lules progenitores hematopoètiques. Els pacients desenvolupen símptomes inflamatoris i hematològics, normalment es diagnostiquen els hematòlegs, i l'autoinflamació condueix a una morbilitat molt elevada i mortalitat, normalment. I actualment no tenim cap tractament per a aquesta malaltia. D'acord? Això seria l'afectació de diferents òrgans. Aquí veieu el que es diu VEXAS, vacuoles, enzim E1, ligada a l'X, autoinflamatòria i somàtica, i això tot el ventall d'afectació. I aquesta és de les últimes que s'ha descobert de les autoinflamatòries. Ara tornem endarrere, fa 10 anys enrere, d'una malaltia que es diu PLAID o APLAID, això depèn una mica, els gustos, ja veureu. APLAID és la que està, la primera de la qual es va parlar, i ara veureu una mica el per què es diu PLAID o APLAID, i el que tenim és autoinflamació, però també tenim una mica d'immunodeficiència. Les mutacions d'aquest gen, que es diu fosfolipasa C gamma 2, són, tot i que no hi ha molts casos, i gairebé cada individu o cada família té una mutació particular. D'acord? Això és el tipus de presentació, és una presentació, com veieu, que és bastant cutània, i això és un cas que va publicar el Juancho, que actualment treballa amb la gent del clínic, però que es va formar com resident al nostre servei, i que és una eminència i una referència a les autoinflamatòries, i que per la meva part parlar d'autoinflamatòries és una mica agosarat, no? Doncs aquests són un parell de casos dels que van publicar ells, a Journal of Clinical Immunology, si no recordo malament, que són casos que també són d'aparició amb l'individu. Si veieu, ni el pare ni la mare de cap d'aquestes dues famílies té la mutació, i sí que es troba la mutació aquí, a diferents dominis. Un al SH2 i un altre a un domini una mica posterior. D'acord? Aquesta malaltia es caracteritza per mutacions en aquesta molècula, fosfolipasa C gamma 2, i la característica típica seva és una disregulació immunitària. Hi ha autoinflamació, normalment és espontània o s'hereta de manera dominant i és causada per aquestes mutacions. No té teràpies efectives. Tots els tractaments que s'han assajat a les altres malalties autoinflamatòries no serveixen per res, i fa poc, fa uns mesos, aquest any, a primavera es va publicar un article en el qual un dels casos que va publicar en Juancho van fer uns investigadors d'altre país un ratolí per veure si podien esbrinar quin era el problema. Doncs el que van veure és que es reproduïen els ratolins d'aquesta mutació i que tots els tractaments no feien res, els clàssics, que no hi havia cap de les molècules que es pensava que podien ser interessants, però van trobar que hi havia una molècula que sembla ser que no tenia res a veure en aquesta història, que és el GCSF, que és un factor de creixement pels granulòcits, que és la proteïna responsable. I si bloqueges aquesta via, doncs això ho pots tractar. És a dir, que ells van fer aquest ratolí que tenia aquesta malaltia, el van provar amb diferents ratolins per veure si tenia a veure amb la IL-6 o la caspasa o el TNF, i això no servia pel res per ratolí, però quan el van tractar amb un anticòs anti-GCSF, el ratolí es va curar, la qual era l'explicació de per què no responia a anakinra ni a tots els tractaments clàssics de totes les altres autoinflamatòries. D'acord? La idea, doncs, una mica és aquesta, que el que fa és trencar un feedback positiu, un cercle de retroalimentació positiva, que el que fa és augmentar la inflamació, l'acumulació de cèl·lules mieloids, neutròfils, etc. Doncs això amb el CCSF, o bloquejant el GCSF amb un anticòs, que això de moment no el tenim disponible a la clínica, però n'hi ha moltíssims, és a dir, que algú estarà ja fent els assajos per posar-ho això a la clínica. D'acord? Nosaltres vam tenir una família
De fet, està com una mica repartida perquè els nens estan a Vall d'Hebron, nosaltres tenim a la mare. Hi havia una distribució de la malaltia una mica rara. Si us fixeu, això que veieu aquí és aquesta família. La nostra pacient és aquesta que està aquí, la senyora que està aquí en la rodoneta. Sí, amb això puc anar? No. Sí? Aquesta d'aquí. Era la meva pacient i explicava que des de petita tenia problemes, febre, inflamació, etc. D'acord? I que el seu fill gran ho havia tingut, però que després, fent-se una mica més grans, havia desaparegut i mai havia estat tan greu com en el seu cas. I el seu fill petit, resulta que sí que tenia una variant com més greu, fins i tot que ella. D'acord? El cas és que l'àvia no tenia res, però expliquen que una tia, una germana de l'àvia, sí que en tenia i que la besàvia, que s'havia mort, explicava que li passava exactament el mateix. Total, que com l'àvia estava al nostre hospital per coses d'aquestes, tenia un mieloma, van recuperar la mostra, van estudiar i resulta que la mutació estava a totes les branques de la família. Òbviament, encara no vam poder estudiar la besàvia perquè estava morta. Tenim pendent d'estudiar aquesta tia abuela, però sembla ser que encaixa perfectament amb això. Nosaltres, una mica el que hem trobat és una mutació, en aquest cas, en aquesta posició, que és una posició en la qual no està descrita que tingui, no hi ha cap altre individu que tingui una mutació de SH3. Una de les característiques que té aquesta malaltia, quan es completa, que es diu applied, és que li falten les immunoglobulines. En el nostre cas, com en d'altres casos descrits, les immunoglobulines són normals, amb la qual cosa no es diu applied, sinó només applied. És a dir, que les coses sembla que encaixin, però no sempre encaixen. D'acord? Bueno, passem a una altra història. D'acord? És un malalt, és un home blanc, 48 anys, que arriba a la meva consulta després d'haver donat voltes per no només el nostre hospital, d'altres hospitals, però el nostre hospital portava gairebé 30 anys d'un servei cap a un altre, ara veureu el perquè. Quan el remeteixen a mi és perquè ve de cardio, o sigui, estava a cardio, però també l'havíem vist a nefro, a reuma, pràcticament tot l'hospital. Tenia hipogamaglobulinèmia, linfopènia. Des que era petit havia tingut infeccions al tracte respiratori, fins i tot tenia bronquiectasis, la qual cosa vol dir que va tenir infeccions greus de manera molt contínua, de manera que l'arbre bronquial es va veure afectat. Condiloma acuminata són afectacions de la pell, dermatitis seborreica. Als 31 anys va patir una cardiomiopatia dilatada, pel qual cosa està dintre del programa de trasplantament cardíac, tot i que està relativament ben compensat. Als 35 anys va tenir una colitis ulcerosa. Als 43 anys va tenir un carcinoma de cèl·lula escamosa a la pell, a la cara, que li van treure molt agressiu, li van treure la mandíbula. Als 45 anys va tenir lesions malignes produïdes també per HPV, per papil·lomavirus, que probablement també era el mateix que havia produït el carcinoma escamoso de la cara. Amb la qual cosa tenim autoimmunitat, tenim inflamació, podem considerar que l'enfermedad inflamatòria intestinal té aquest component. Té característiques sindròmiques pròpies, com la miocardiopatia, ha tingut càncer, diferents localitzacions de càncer, i també té immunodeficiència, en la qual el van caracteritzar d'una immunodeficiència primària per disregulació. Sí, immunodeficiència perquè té aquestes infeccions i té el condiloma acuminata i també té les infeccions per papil·loma, que en el seu cas no han parat en tenir unes berrugues, sinó que ha donat lloc a dos tipus de càncers. Van fer una sèrie d'estudis de citometria, no us avorriré amb això, però sí que el que podeu veure a dalt de tot, aquí, amb el puntero,
Aquí. Doncs si això és normal, doncs que un individu normal tingui cèl·lules de memòria i cèl·lules naïf, una persona de 48 anys, gairebé 50, doncs hauria de tenir moltes cèl·lules de memòria i no en té cap. D'acord? Això és una indicació de que té un defecte important a les cèl·lules T. Quan mirem a les cèl·lules B, el que trobem és tot el contrari. Les cèl·lules B de memòria estan completament absents. D'acord? És una cosa que també és molt abnormal i que això és el que justifica el fet de que, com que no té cèl·lules de memòria, doncs no té immunoglobulines de manera correcta i per això té infeccions. Té també un defecte de les cèl·lules T reguladores. Vam fer un estudi dirigit per diferents gens, que això no van tenir cap èxit, i al final vam fer un exoma, que el fem nosaltres, amb els de genètica, i que no la darrera, però la que vam fer en aquest senyor, a finals del 22, fa un any, que incloïa 465 gens d'immunodeficiències i van trobar mutacions només en aquest gen que es diu SIC. D'acord? Vam mirar i tot just un any abans havíem publicat un article que explicaven que hi havia mutacions en aquesta molècula, que és una molècula que es diu SIC, que és una molècula molt important en l'activació dels linfòcits, però també d'altres cèl·lules del sistema immune, com podrien ser els neutròfils, els macròfags, etc. D'acord? Doncs han explicat, han trobat una sèrie de mutacions a diferents dominis de la molècula en aquest article que es va publicar el 2021 i que el que fa és alterar la funció de la molècula. D'acord? Això és el que es va publicar en Hechos Genetics, és l'únic article relacionat amb aquesta malaltia, d'acord? I una mica, doncs, això és el tipus de lesió que té. Normalment és superagressiva. Això són nens que tenen setmanes, és a dir, que podeu veure que l'evolució és molt dolenta. Hi ha alguns que han arribat a la vida adulta, això són els casos que hi han descrits a l'article, del pacient 1 al pacient 6, d'acord? I aquí he afegit el nostre, d'acord? Per l'edat, que és el més gran, dels que estan publicats, el nostre no està publicat, i que tenen aquestes coincidències. Inflamació intestinal, tenen totes, inflamació cutània, gairebé tenen tots, infeccions recurrents, ho tenen tots, hipogammaglobulinèmia, el nostre també, infeccions per HPV, doncs no el tenen tots, només els més grans, probablement perquè ha produït patologia més endavant, i càncer en tenen diversos d'ells. Normalment els més grans, els malalts més grans són els que s'han trobat al càncer i són linfomes, en el nostre cas són càncers que estan associats a papilomavirus. D'acord? És a dir, que el pacient presenta un síndrome de desregulació immunitària greu, l'exoma clínic identifica una mutació en SIC, que és diferent de les altres. Estem treballant amb això, amb un dels grups que va descriure aquest article. La part més interessant és que el pacient és molt gran per fer-li un trasplantament, que seria el tractament adient, està molt malament, o sigui, és d'aquests malalts que quan es presenten a hematologia perquè facin un trasplantament es diuen no, aquest malalt no compleix criteris. Però resulta que fa uns anys es va desenvolupar un fàrmac per tractar artritis reumatoide que es diu R406 i que no té nom comercial perquè en el seu moment no va tenir èxit amb l'assaig clínic i es va retirar. Bé, es va retirar, no es va introduir a la clínica, es diu fostamitinib i el que fa és inhibir això i hi ha un assaig clínic per tractar aquests malalts a veure com funciona. D'acord? Deixem una mica enrere aquesta part i parlem d'autoimmunitat, dels autoanticossos. Tot i que no és el meu camp, jo la veritat és que m'he dedicat a moltes coses a la immunologia, però la part dels autoanticossos no ha estat la meva, perquè hi havia molta gent a Sant Pau que ja en sabia molt i a mi la veritat és que ni volia competir ni m'interessaven especialment. Aquí són els diferents tipus de coses que poden fer els anticossos. Poden ser un agonista del receptor, és a dir, que poden
fer la mateixa funció que tindria el lligand, poden fer el contrari, ser antagonistes, i això el que fa seria la miastènia gravis. Poden lligar la molècula que està aquí, que s'hauria d'unir, això en tenim els anticossos anti-IL-17, que produeixen formes que no neixen malament, però que tenen el que es produeix és una immunodeficiència primària d'aquestes que es diuen fenocòpies, d'acord? Per tenir anticossos anti-IL-17 tens una candidiasi mucocutània crònica. O, en el Covid, els anticossos antiinterferons de tipus 1 el que fa és que siguis molt susceptible a tenir el desenvolupament d'un Covid greu o també una grip greu. D'acord? Això es va descobrir una mica abans de la pandèmia en el context de la grip, però en el cas de la pandèmia de Covid és el mecanisme d'algun dels individus, sobretot varons, que tenen aquests anticossos. La citotoxicitat directa mitjançant el complement o amb l'ajuda de cèl·lules, l'activació dels neutròfils, mitjançant lesió de l'epiteli, de l'endoteli o mitjançant un mecanisme que tenen els neutròfils que es diu netosis, o la cantolisis, que això és típic d'algunes malalties cutànies, els pèmfigos i pèmfigoides. D'acord? En realitat, els autoanticossos serveixen una mica per al diagnòstic, però quines característiques ha de cobrir o ha de tenir un autoanticòs perquè sigui útil. Doncs aquí hi ha una estratègia, és l'estratègia SMART, con muchas S i un parell d'As, o sigui que és les sigles una mica torturades d'intel·ligente, una aproximació intel·ligent per l'ús dels autoanticossos i que per ser útil amb la clínica, el diagnòstic, haurien de complir aquests criteris: especificitat, escalabilitat, mesurabilitat, accionabilitat, valor afegit, realisme i títol. Perquè, clar, si és una cosa que trigues 4 mesos en donar el resultat, té un realisme una mica pobre, no? O costa 15.000 euros fer la prova. Això s'ha de tenir també en compte. No tot el que es pot fer es fa després a la clínica. D'acord? Les malalties autoimmunes normalment comencen primer per una alteració del sistema immune, que és el que veuríem aquí, que de vegades es queda aquí. Si ens quedem aquí, doncs no passa res, tenim autoanticossos i ens morim amb això. Quan comença aquesta alteració del sistema immune a donar autoanticossos es pot parar o arribar a la clínica i si van progressant, al final tenim signes o tenim símptomes. D'acord? I és el que ja és la part clínica de l'autoimmunitat i és on hem de fer servir les nostres eines terapèutiques, no nosaltres, els reumatòlegs, els nefròlegs, els internistes, els pediatres, etc. O els que fem immunologia clínica, directament també el podem fer. De fet, a la web de la Societat Catalana d'Immunologia hi ha un tipus d'immunointervenció d'aquest tipus. O sigui, en individus que tenen un estat de prediabetes o diabetes de diagnòstic molt precoç, molt primerenc, doncs es pot donar un tractament, i això s'ha publicat a New England Journal of Medicine fa poc, per intentar que no es desenvolupi de manera greu la diabetes. D'acord? Això són una mica, volia fer una comparació, però em sembla que tirarem cap endavant, que en realitat moltes de les molècules implicades en el desenvolupament de les autoinflamatòries tenen a veure en el censoring dels DNAs, teòricament de virus, de bacteris, etc., però al final estan implicades en malalties que en diem autoinflamatòries perquè de manera inadequada, per mutacions o pel que sigui, reconeixen els DNAs o els RNAs propis. D'acord? Aquest sensing, que és inadequat perquè està reconeixent estructures pròpies, DNA propi, doncs el que fem és tenir una reacció autoinflamatòria. Però, de fet, el lupus, sobretot el lupus determinat genèticament, té a veure precisament amb problemes de sensing i problemes de reconeixement inadequat del DNA. I això és el que comporta aquesta malaltia que la tenim com que és l'extrem d'autoimmunitat i que no té gens d'autoinflamació, però les seves formes genètiques en realitat tenen a veure amb el mateix mecanisme que les malalties d'autoinflamació. De fet, una molècula que està aquí al centre, que és la molècula que en diem TLR7, és una molècula que ha descobert
no l'ha descobert ella, però ha descobert implicada en unes formes femenines genètiques del lupus i que tenen unes mutacions que són mutacions activadores. Per tant, és més fàcil que es donin en dones perquè teniu 2 còpies del cromosoma X i és més fàcil que et passi alguna cosa dolenta a una de les 2 que només a nosaltres, que no passa a nosaltres, que només en tenim una còpia. D'acord? És això que tampoc és tan interessant. D'acord? Aquí teniu situat el TLR7, que us deia de la Carola. I anem a passar a l'últim cas, l'autoimmunitat en un nen amb una severitat progressiva. Estem parlant d'un nen xinès de 12 anys, de pares que no són consanguinis. Va debutar el primer any de vida amb bronquiolitis, herpangina, infeccions virals i respiratòries, epístasis. A l'edat de 5 anys ja havia tingut diversos episodis de febre orientats com viracis i acompanyats de nou d'epístasis, problemes de sang, tenia hemorràgies al nas. Als 10 anys va debutar en la primera manifestació autoimmune o el que van considerar que era autoimmune, si potser tenia tantes epístasis, era que tenia un problema relacionat amb això, però de baixa intensitat. No? I es va diagnosticar de púrpura trombocitopènica trombòtica, o TTP, a causa d'anticossos envers Adams 13, d'acord? Que és típicament la causa més habitual d'aquesta versió autoimmune, d'acord, de la PTT. El pacient va rebre tractament amb corticoides, es va sotmetre a 10 sessions de plasmafèresis, els nivells d'immunoglobulines i de les poblacions de linfòcits eren normals i quan es va tornar a repetir després del tractament de les plasmafèresis i tot això, els anticossos envers l'Adams 13 doncs, havia desaparegut. Un mes després, el pacient es va presentar amb un exantema que tenia prurit, ràpidament progressiu, que va començar a la cara, es va estendre per tot el tronc i després va ser bullós. I a més el pacient va experimentar una pèrdua important de cabell. No mostrava cap febre, infecció ni altres signes de dany als òrgans. Va ser tractat amb corticoides a dosis elevades i en aquest moment es va fer la prova d'autoanticossos i va donar positivitat als ANAs amb un RO60 en anticossos antiribosòmics. Els immunosupressors es van disminuir a poc a mesura que van disminuint les manifestacions clíniques, però un parell d'anys després encara presentava adenopaties doloroses. Al cap d'un any, o sigui 3 anys després de tot això, el pacient va tornar a un exantema cutani, hematúria, proteinúria, probablement en el context d'una malaltia reumatològica. El diagnòstic de sospita va ser de lupus, d'acord? Com que sospitaven que les manifestacions clíniques... A veure, lupus no és molt típic en nens, però a sobre és molt més típic en nens que no pas en nenes. Estem parlant d'un nen i un nen que va començar a tenir clínica de manera molt precoç. O sigui, pensaven que tenia una base genètica. Van fer un estudi de NGS, semblant al que us he presentat abans, i en l'estudi es van identificar una sèrie de mutacions. La que més ens va interessar va ser el receptor de l'interferó gamma. Les mutacions del receptor de l'interferó gamma estan descrites en el context d'infeccions per micobactèries, susceptibilitat a micobactèries, que en aquest cas no en tenia. No tenia res d'això, el que tenia era lupus. Són 2 variants inèdites, d'acord? Una a la posició 157 i una altra a la posició gairebé 500, 486. Una a prop de l'N terminal i l'altra dintre de la cua citoplàsmica. Això és l'estudi del pare, de la mare i del nen. Com veieu, doncs, la mare era homozigota en aquesta posició, el pare tenia aquesta mutació, el mateix que el nen. Quan mirem l'altra mutació, passa tot just el contrari. El pare era normal, la mare en tenia una de les mutacions i el pacient en tenia l'altra mutació. És a dir, que tenia 2 mutacions, una que venia del pare i altra que venia de la mare. Cap d'elles estava associada a clínica, és a dir, ni el pare ni la mare en tenien lupus, ni autoanticossos, ni patologia, ni res d'això. Era el nen el que tenia les 2 mutacions i tenia clínica. D'acord? I estem
treballant amb això. De fet, tenim una tesi en marxa de la qual aquest cas és un dels casos més importants. Vam fer un estudi funcional per veure si això tenia alguna relació i el que vam fer va ser estimular i veure si l'estat es fosforilava, i això veieu a l'esquerra, veieu que més o menys està igual que els controls, entre els dos controls. De fet, això, el vermell és el pacient, i quan fem una estimulació dona una senyal de fosforilació molt més elevada. És a dir, que quan posem interferogama, aquestes cèl·lules que tenen aquestes dues mutacions, el receptor transmet la senyal de manera més intensa, perquè la següent cosa que passa és que s'activa JAK1 i es fosforila STAT, i tenim un nivell de fosforilació més elevat, en aquest cas. I res, amb això volia acabar, i moltes gràcies per la vostra atenció, i això és tota la gent que ha fet aquest treball, més gent que no hi ha a la foto, perquè aquell dia no hi era, i col·laboradors d'altres centres. D'acord? Doncs moltíssimes gràcies. Si teniu cap pregunta... Vine aquí. Ara. Jo volia preguntar que, hem vist que els pacients van donant voltes per tots els serveis abans d'arribar al servei d'immunologia. Com podríem fer que aquests pacients no passessin tants anys donant voltes amb les diferents especialitats i que arribessin no directament, però amb una via més ràpida al servei d'immunologia? I després, amb el pacient aquell que tenien un tractament que es podria solucionar fent un trasplantament de moll d'os, els criteris per tirar-lo enrere han de ser bastant forts perquè un trasplantament de moll d'os li pugui donar solució a aquell pacient i no vulguin fer-ho. I la meva pregunta és què creieu vosaltres que es podria fer també perquè els pacients aquests no donguessin tanta volta? A veure, això és un problema que és estructural. No n'hi ha molts serveis d'immunologia. De fet, no hi ha cap immunòleg fins fa un parell de setmanes fora de Barcelona, a Catalunya. Per primera vegada una immunòloga titulada anirà a treballar a Tarragona, a l'hospital, però això és una excepció, òbviament no és un servei d'immunologia. És a dir, que un primer problema que tenim és que n'hi ha hospitals grans o molt grans fora de Barcelona, dic fora de la província, el tenim a Girona, en Tarragona en tenim dos, el de Tarragona i el de Reus, el de Lleida, i no hi ha immunòlegs treballant, no hi ha ni immunòlegs, no hi ha ni seccions ni serveis. Dintre de la província de Barcelona, la Gran Barcelona sí que en tenim a Barcelona, en tenim a Hospitalet, en tenim a Badalona, en tenim a Sabadell, però en cap d'aquests serveis, en la majoria d'aquests serveis no hi ha immunologia clínica. De fet, l'única que hi havia era la de Vall d'Hebron, després ens van afegir uns altres fa uns 12 anys, d'acord? I això, clar, el tema és que no es podien adreçar als immunòlegs clínics perquè no hi havia. Ara hi són dos només, d'acord? Però hi ha hospitals molt grans que no en tenen consulta. En la qual cosa, el primer problema és que nosaltres hauríem de fer la feina de muntar consultes d'immunologia clínica. Els nens no és tan greu perquè els nens tenen pediatres especialitzats, com a tot, i com que la majoria d'aquestes immunodeficiències donen la cara a la infància, doncs normalment els atenen. Però clar, una vegada que fan 18 anys
perquè abans el que passava és que es morien, ara no es moren i els hem de visitar. I n'hi ha de pacients, a més, que ara sabem que debuten a l'edat adulta, no? Però sí, aquest pacient que venia de cardio em va dir: es que toda la vida he querido ir a un inmunólogo clínico y nunca lo he conseguido. Digo, bueno, pues ahora ya está aquí. I mira, uns mesos després van trobar el que tenia. El que no podem fer, bueno, a veure, és un tema de que això ho discuteixen els hematòlegs en comissió de trasplantament. I si no ho veuen prou clar, doncs no ho tiren endavant. De fet, van trasplantar un malalt meu, que jo vaig insistir molt, i es va morir després del trasplantament. No es va morir pel trasplantament, però va rebutjar l'empel i va morir un parell d'anys després d'una pneumonia fulminant. Llavors tenen una mica aquest record i sí que és cert que hi ha molt poca experiència, perquè normalment les immunodeficiències es trasplanten, però es trasplanten quan els nens són petits. De fet, tenim un cas que el van explicar en una sessió fa poc amb el grup d'immunodeficiències, que el van diagnosticar als 40 anys, nosaltres l'any passat a l'hospital, i va donar voltes per tota Barcelona des que tenia 2 anys i no el van diagnosticar, i no era molt difícil de fer el diagnòstic. Al moment que va arribar a nosaltres ja tenia 2 càncers, un linfoma i un melanoma de l'escleròtica. Llavors els hematòlegs estan lluitant amb això perquè hi ha molt poca experiència. Els hematòlegs es mouen una mica per protocols i experiència. Mira, hem fet 200 leucèmies mieloides cròniques i els fem així i van bé. Hem fet d'això i no van bé. Per tant, aquests no els trasplantem, però com que s'han trasplantat 2 d'aquestes patologies o una arreu del món, doncs ells diuen, és que no hi ha suficient informació. I sí que és cert que quan arriben aquests malalts que s'haurien d'haver trasplantat, quan tenien 3, 4, 10 anys, arriben molt deteriorats. La seva funció respiratòria és dolenta i no se la volen jugar. Els hematòlegs una mica el que diuen és nosaltres ens podem arriscar, però el que no el volem és matar a nosaltres. Si s'ha de morir, com mínim no l'ajudem. Però sí que és cert que el que sí que estem fent és consultes arreu del grup d'immunologia clínica, que hi ha uns fòrums mundials, per una mica recollir l'experiència d'altres grups per dir-los, mira, és que a Alemanya han trasplantat 3, a Anglaterra han trasplantat 4, han anat bé i tal qual. Però sí, és difícil, però s'ha de fer. No sé si algú té alguna pregunta. Paco? En primer, un comentario. Has presentado estas enfermedades autoinmunitarias y luego primero autoinflamatorias, autoinmunitarias. Hombre, la impresión que hay, que uno puede recibir, es que son enfermedades raras. Entonces, en el laboratorio, nosotros, los laboratorios de diagnóstico, tenemos una batería para cubrir una serie de diagnósticos que, por lo que estamos viendo, no acaban de cubrir el diagnóstico de estas enfermedades. Entonces, parece como si tuviéramos que empezar a tener ya un diagnóstico genético ya prácticamente de entrada, incluso para revisar enfermos que habíamos catalogado con algún diagnóstico y que estamos dando un tratamiento genérico. Si los estudiáramos mucho más, podríamos afinar más y mejor en el tratamiento. Un poco, ese es el comentario. Es decir, a la vista de que estas cosas son raras, pero cada vez son más frecuentes, porque cada vez tenemos más herramientas, sobre todo de diagnóstico genético, ¿en qué momento habría que introducir ya el diagnóstico genético? O si es que lo crees necesario, o hay que reservarlo para pocos casos, más adelante, cuando ya se haya descartado todo, que eso puede llevar a lo que tú acabas de comentar, ¿no? Individuos que llevan dando vueltas, porque se les han hecho diagnósticos y siguen dando vueltas y vueltas, y a lo mejor si se hubiera hecho un diagnóstico genético en el set de pruebas, pues igual eso hubiera ayudado o no. Un poco es qué impresión tienes tú, ya que tú ves pacientes y ves estos casos cada día, cómo habría que enfocarlos en nuestros días.
Yo como lo haría de manera diferente a como se hace. A ver, lo que sí que es cierto es que los screenings de autoanticuerpos, bueno, es la herramienta nuestra. Yo no he hablado de eso porque estaba intentando relacionar formas genéticas de una cosa y de la otra, pero también he puesto la diapositiva esta del SMART, que con eso nos ayuda mucho. Para ilustraros, un neurólogo de nuestro hospital, especialista en enfermedades autoinmunes, fue a un foro a hablar de su libro, de autoanticuerpos relacionados con cierto tipo de patologías, a analistas clínicos, ¿vale? Y entonces un poco el mensaje que él les decía era, de estos pacientes que vienen con esta sospecha, se estudian 1000 por técnicas de screening que ya son sofisticadas, de tiras, de no sé qué, de tal, de cual. De estos 1000 salen 100 que, según los screenings de la gente, de los laboratorios privados, de los laboratorios de análisis clínicos, son positivos. De esos 100, luego los repetimos aquí, nosotros en nuestro laboratorio, que estamos especializados en eso, y solo 10 son positivos. ¿De acuerdo? Entonces el tratamiento es adecuado para esos 10, no para los 1000. Es decir que si los van a hacer los analistas clínicos, vamos mal. O sea, eso lo tenemos que hacer nosotros, ellos pueden hacer el screening, pero no saben interpretar los resultados, no saben elegir los kits, cuando hay kits se confunden, no saben valorar los títulos, no salen a hacer la prueba de confirmación y entonces eso lo tenemos que hacer nosotros. Con las pruebas genéticas yo me temo que pasa lo mismo. Los genotistas no pueden enfrentarse a 7000 y pico de enfermedades genéticas porque no hay nadie experto, por muy listo que sea. O sea, la gente es experta en neurogenética o en cardiogenética o en dismorfias o en inmunodeficiencias. Inmunodeficiencias, para que os hagáis una idea, son 500 de 7000. 500 de 7000 quiere decir casi una décima parte. Un 8% de todas las enfermedades genéticas son inmunodeficiencias primarias, autoinflamatorias, etcétera, poniéndolas todas juntas. Es mucho. Y entonces yo creo que los únicos que podemos saber es eso. De hecho, de uno de los casos que os he presentado, el primero vino con un informe hecho de un laboratorio diciendo que esa mutación no tenía ningún significado porque estaba en una serie de individuos en los cuales no tenían clínica. Porque además los estudios genéticos dependen de que la información clínica sea correcta. Si es incorrecta y te dices este paciente no tiene nada, luego hablas con el paciente y dices, bueno, sí, pero a mí me duele no sé qué cada mes y tal y cual. Y dices, bueno, entonces sí que tienes algo. Y el hermano mayor, no, ahora está bien, pero cuando tenía la edad del otro estaba fatal. Entonces, claro, si tú lo reflejas en el informe, el hermano no tiene nada, la madre no tiene nada, tienen la misma mutación, los tres, pues no tienen nada. Eso no tiene nada que ver, ya lo abandonas. Si lo miras en contexto, entonces yo creo que el tema es ese, que tienes que dar una visión y entonces lo suyo es que en el mismo sitio se haga la consulta o directamente o muy relacionada, como hacemos nosotros con los de neuro, con los de reuma, con los de neumo, que tenemos reuniones con ellos, a veces hacemos interconsultas, porque nosotros muchas veces con que veamos al paciente una vez decimos sí que tiene un componente de inmunidad importante o no, o le duele la rodilla porque se pegó un golpe, o sea, y no tiene nada que ver con nosotros. Pero tenemos que trabajar de la mano con los especialistas y ver los pacientes nosotros. Y en eso la culpa en cierta manera es nuestra, porque los médicos que nos hemos dedicado, tú y yo, a la inmunología, pues no hemos visto pacientes. Yo empecé a ver pacientes por un tema un poco random hace 12 años sin tener una formación adecuada, pero ahora tenemos una buena unidad, tenemos una médico responsable de esa unidad en la que yo ahora participo en menor porcentaje. Pero eso lo tenemos que hacer nosotros. No podemos pedir a los internistas que nos manden pacientes a los inmunólogos si los inmunólogos no sabemos verlos. Y luego los estudios genéticos, si los hacemos nosotros, otra cosa es que técnicamente se hagan en el laboratorio de genética, porque es más fácil pues hacer un panel de 6.000 genes y ahí ponerlos todos, pero entonces nosotros ponemos los nuestros, los de cardio ponen los suyos, los de neuro ponen los suyos. Y luego en la interpretación, pues muchas veces ellos te dicen, no, es que esto no sabemos qué es. Eso nos ha pasado con casos, por ejemplo, de un niño embarazado que había que dar, una señora embarazada de un niño que había que dar el resultado. Y entonces ellos decían que no, y yo decía, pues sí, porque es una inmunodeficiencia, y al final la señora abortó. Porque iba a tener lo mismo que sus otros 2 niños que ya tenían una enfermedad. Y entonces, bueno, pues ellos no se mojan porque yo siempre pongo un ejemplo. Para los genetistas, el estudio de los genes es como eso es una mesa, ¿no?
Pues los genetistas lo que se piensan es que la mesa es el papelito de IKEA que viene en la caja. No, el papelito, el gen es el papelito, pero el papelito sirve para hacer la mesa. Y tú el problema lo tienes con la mesa, no con el papelito. Y eso es lo que le pasa a los genetistas actualmente. Entonces yo creo que los neurólogos tienen que mirar los estudios genéticos y los estudios de autoinmunidad que les damos los genetistas o los inmunólogos. Nosotros los de inmunólogos tenemos que mirar nosotros. Hacerlos o mirarlos. Y ver a los pacientes también, porque el paciente luego te explica cosas que no muchas veces los internistas o los pediatras incluso te dicen, bueno, eso no es nada, eso le duelen los huesos por el crecimiento. Pues sí, bueno, y le duele cada mes, ¿no? Desde que tenía 7 años. Yo llevo mucho creciendo, ¿no? El niño tiene 12. Bueno, pues espero no haberos aburrido mucho. Gracias.